Amb el lema La justícia és una qüestió d'estat, una representació de l'il·lustre col·legi de l'advocacia de Figueres a l'Empordà, s'ha concentrat aquest dimecres davant dels jutjats de Figueres. Demanen la implicació de totes les administracions i operadors jurídics per posar remei a la paralització de la justícia. Reclamem un acord que reactivi de forma immediata el servei públic de la justícia i mesures urgents per resoldre els retards inadmissibles ja acumulats. La situació actual del servei públic de la justícia és insostenible. El servei públic de la justícia porta paralitzat més de 6 mesos per diverses vagues sense compliment efectiu dels serveis mínims i sense solucions a l'horitzó. Reclamem un pacte d'estat després de les eleccions generals del 23 de juliol que permeti crear un servei públic efectiu i de qualitat durant la propera legislatura. L'acció d'aquest dimarts s'ha portat a terme arreu de l'Estat, amb la lectura d'un manifest i un decàleg de mesures urgents, com la implantació de l'expedient electrònic. Implantació efectiva immediata a tot el territori de l'expedient judicial electrònic, amb el qual puguin interactuar tots els intervinents en el procés i el qual possibiliti tràmits en línia per a la ciutadania en condicions de seguretat, confidencialitat i ple respecte als seus drets fonamentals. L'advocacia reclama des de fa dècades una reforma profunda de la justícia per convertir-la en un servei públic de qualitat que generi confiança a la ciutadania.